Tiramisú de maduixes sense ou. Necessitem 200 grams de melindros, mig quilo de maduixes madures, mig litre de nata líquida, 250 grams de mascarpone, suc de taronja, 40 grams de sucre morè, 60 grams de sucre llustre, 5 grams d'extracte de vainilla, fulletes de menta fresca i nabius per decorar. Tallem a daus petits 300 grams de maduixes i reservem la resta per decorar. Hi afegim el sucre morè i el suc de taronja natural. Ho remenem bé i ho deixem en infusió mínim 30 minuts. Barregem la nata líquida, el sucre llustre, la vainilla i el mascarpone. El mascarpone ha d'estar a temperatura ambient. Batem el conjunt amb les varetes fins que quedi una crema espessa i ho deixem refredar una estona a la nevera. Triturem les maduixes amb el suc de taronja. Posem una capa fina d'aquesta crema a la safata. Suquem molt bé els melindros amb el batut de taronja i maduixes i en fem una capa. Posem una segona capa de crema. La resta de maduixes i a sobre una capa de melindros ben sucats. Acabem amb una última capa de crema. A la nevera un mínim de 4 hores. A l'hora de servir, decorar amb maduixes, nabius, fulles de menta, etc. També es pot fer en recipients individuals.